Arròs Montsià patrocina aquest espai. Temps per la previsió meteorològica, per tant, temps que saludem al nostre company Albert Pasqual, als últims minuts de l'informatiu. Albert, què tal? Hola, què tal, Sílvia? Bé, avui un dia marcat pels núvols, uns núvols que aniran en augment en les pròximes hores i especialment en la jornada de demà, però bé, ja en parlarem. Avui, si de cas, comencem parlant de les temperatures. Avui uns valors que veurem a continuació, com passen per aquí, que han estat les mínimes entre 12 i 17 graus, 12 al Parc Natural dels Ports, però també a Vinebre. Ha fet bastanta fresca esta nit i matinada a la Ribera d'Ebre, 17 i mig a Alcanar o a Roquetes, unes màximes que avui han arribat fins a 25, també, tant la mínima com la màxima, ha estat a la Ribera d'Ebre, en aquest cas a Vinebre, en aquests 25 graus i mig. És possible que al llarg de la tarda encara puja un grau o dos més la temperatura. Per a la jornada de demà, el que esperem és canvi radical de temps, ambient en general nuvolat, boires a les zones de muntanya i pluja que podria arribar a partir del migdia i la tarda i podria ser localment intensa en alguns punts del Montsià, entre el Montsià i el Baix Ebre. Per tant, atenció demà si han de sortir perquè la pluja, ja els diem, podria ser localment intensa en algunes estones. Vents que bufarien de mar cap a terra, component nord-est, reforçant-se a partir de la tarda en maror a forta maror, i les temperatures es mantindrien paregudes a les d'avui, uns valors que estarien les mínimes entre 13 i 18 graus, les màximes podrien afilar-se fins a 28 graus en zones de la Ribera d'Ebre i entre 24 i 26 al litoral i prelitoral. L'avanç de previsió ens indica que la jornada de divendres encara serà en pluja, unes pluges que encara podrien ser localment intenses. Dissabte serà un dia mig-mig, podríem tenir algun ruixat, però aniria cap a menys i la jornada de diumenge ja no esperaríem pluges. Les temperatures, això sí, clara baixada dels termòmetres, tant les màximes com també les mínimes de cara al final de la setmana i principis de la setmana que ve. I avui, Sílvia, acabarem en este vídeo d'Agustí Descarrega, on podem veure els flamencs que agafen el vol. Alcen el vol. Albert, ens veiem en uns minuts a l'Entrellat. Bueno, en uns minuts a l'edició de la nit. De la nit a l'Entrellat, sí. Avui una interessant tertúlia amb Jesús Colomé, amb Cinta Galiana i amb Bernat Castro. No ens la perdrem. Gràcies, Albert. Fins demà. Fins demà. Nosaltres els recordem abans d'acabar que poden seguir informats al web canal21ebre.cat i també les nostres xarxes socials. Tornem demà. Gràcies per acompanyar-nos. Thank you.